Hola, què tal estan? Feliç any nou a tots, feliç 2023. Ja veuen que comencem l'any fora del nostre escenari habitual. Ens hem traslladat avui a l'Ajuntament de Gandia, en concret al despatx de l'alcalde, així que ja saben qui és el nostre convidat avui, José Manuel Prieto. Gràcies per obrir-nos les portes del seu lloc de treball i feliç any també. Moltes gràcies a vosaltres i molt bon any comencem ja que hem tancat un any, comencem un altre, comencem fent un balanç curter de lo que ha sigut este 2022, en què té unes paraules que vostè dia en una de les últimes rodes de premsa, eh, parlava de ordre, rigor i responsabilitat. Aquestes són les tres paraules que millor definirien aquest any que hem tancat. Sí, hi ha una que les engloba a totes, que és la estabilitat. Jo crec que a dia, eh, al contrari que en el soroll internacional, eh, o en els moments de crispació que abans hem viscut, en aquest moment ja ha estabilitat. I això és un valor eh, que hem de fer valdre tots els dies i que respon als criteris d'ordre, de rigor, però sobretot al rumb traçat. Jo crec que aquesta ciutat té un rumb molt clar traçat perquè en un moment de dificultat hem fet compatible reduir el deute. Enguany hem reduït més de 5 milions d'euros de deute, tot i que no estàvem obligats a fer-ho perquè era un any de carència. A la vegada invertir en la ciutat. Estan arribant inversions per valor de més de 130 milions d'euros entre inversions ordinàries d'altres administracions que estan transformant aquesta ciutat i fons europeus eh, que eh, suposen, jo crec, que una nova transformació de la ciutat després d'altres transformacions que queden per a la història de la ciutat. I jo crec que Gandia ja està en aquest moment històric en què té un rumb traçat, ha fet compatible reduir el deute, invertir en la ciutat i a la vegada respondre als reptes i a les urgències d'un any que no vaig amagar que pel context eh, provocat per la guerra després de la pandèmia ha estat un any complicat. Eh, què hem fet en un any complicat? Invertir 1,5 milions d'euros en els sectors productius i en les famílies de la ciutat amb mesures com eh, un xec de 30 euros per al material escolar, per a fer més fàcil la tornada al col·le, per a garantir les necessitats bàsiques de les famílies i sobretot per ajudar als sectors productius, que són el múscul de l'economia de la ciutat i als que hem volgut donar suport eh, amb mesures per als pescadors, per als llauradors per al xec comerç que ha revitalitzat el comerç de Gandia, en un moment difícil, en un moment en què es necessitava, però sobretot en un moment on un ciutadà el que esperava, o un empresari el que esperava era una resposta col·lectiva, un pas endavant de la seva administració. No ens conformem amb la situació, no volem ser pessimistes amb la situació, ben al contrari, el que volem és que Gandia lidere i que aquesta capitalitat es trasllada també a totes les polítiques que han fet possible que malgrat un any complicat les bases estiguen assentades i el més important el rumb estiga traçat. És que tancàvem l'any en... Bueno, molt bones notícies, però tres voldria destacar que van donar en la mateixa setmana. Una era de reducció del deute, que, que dia vostè s'han pagat este any 5,3 milions d'euros, encara que era un any de carència. Després parlàvem de l'arribada del Festival Mediterrani a Gandia i després també d'aquest de glamping que la Conselleria de Política Territorial donava llum verda. Comença per això que ha comentat ja vostè del deute. Si era tan fàcil invertir i a la vegada pagar deute perquè altres no ho han fet. Bé, bueno, ho haurien d'explicar-ho. I haurien d'explicar també altres per què van consentir que això se fera quan tenien la responsabilitat de la tutela financera de l'Ajuntament de Gandia. Nosaltres, i això ho vaig deixar molt clar en la roda de premsa, mentre jo sigui alcalde, així se seguirà pagant el deute. Però no pagar per pagar, perquè un no podria pensar que amb el compliment dels deures ja està tot fet. No, el pagament del deute és un requisit, però no és el requisit essencial. El requisit essencial és el de l'ordre financer, perquè en paral·lel al que és aquesta amortització de 5 milions d'euros de deute, que per cert ens dona un milió d'euros més de capacitat financera l'any que ve per a poder invertir en este 2023 en tots els sectors productius, igual que ho hem fet l'any passat, ens permet ordenar el deute financer. Jo vull recordar que en el plenari del mes de maig vam ordenar definitivament el deute financer de l'Ajuntament, que era tant com dir necessitem capacitat per a invertir en la ciutat. Que no tot siga el pagament del deute, que també. El compliment dels deures jo crec que l'hem garantit, però hi havia que fer-lo compatible amb un múscul financer suficient com per a seguir invertint en la ciutat, que és tant com dir que seguisquen funcionant els serveis públics, que siguen de qualitat, que els serveis de l'administració se presten bé, però que a la vegada se donen garanties per a la inversió privada. Per això diguem que Gandia és ciutat capital de les oportunitats i també del benestar, perquè moltes d'elles, i ara ho parlarem, van relacionades amb el benestar dels nostres ciutadans i amb el lideratge econòmic d'entre les ciutats valencianes. Gandia tenia una situació crítica quan vam entrar a governar. Quan jo vaig entrar d'alcalde era una situació encara difícil, però vam estar en el Ministeri d'Hisenda i amb el compliment de les obligacions financeres, amb el reordenament del deute financer, per cert, amb el vot en contra de l'oposició, i amb totes les mesures que hem posat en marxa, Gandia té viabilitat futura suficient per a complir els deures, per a anar amortitzant deute, perquè la situació financera no és fàcil i el que hem fet és encarrilar-la i sobretot fer-la assumible i fer-la compatible amb el que necessitem, que és que se trasllada a imatge de dinamisme de l'administració a tots els sectors econòmics, al múscul econòmic que ja té Gandia i que ens permeta liderar eh, quan en altres ciutats eh, pot ser encara estiguen preguntant-se com reaccionar a aquesta nova crisi que s'afetgeix als molts anys complicats que hem hagut de gestionar. Mentre jo sigui alcalde, el pagament del deute estarà garantit, la inversió en la ciutat estarà garantida, l'ordre estarà garantit, i jo crec que aquest és el valor més important a banda del de la estabilitat política que podem garantir a la ciutat. Parlar d'aquestes inversions, no només centren inversions de l'Ajuntament, també amb l'impuls i l'ajuda de tres administracions superiors, en aquest cas d'inversions privades, parlant en aquest cas de, de ser glàmping, el que s'ha donat llum verda, aquesta aprovació definitiva, encara que l'empresa ha hagut de reduir les seues pretensions, tant un poc les, les veus crítiques d'aquells que pensaven que no era el lloc idoni? Evidentment, evidentment, perquè les declaracions d'interès comunitari modulen els projectes, els converteixen en projectes que compleixen el camí de la norma i que s'adapten a la llei. Jo crec que això és un principi molt elemental també de seguretat jurídica per als inversors. Quan uno aposta per Gandia, amb una inversió potent, jo vull recordar que són 9 milions i mig d'euros d'una empresa tan important com l'empresa empresa familiar dels coplòvits, que se fixa en la ciutat de Gandia per a poder establir una de les seues inversions més importants en el territori nacional, el que no li ha de donar és seguretat jurídica, però també tranquil·litat als ciutadans, en el sentit que no hi haja una inversió fora de la norma ni en territori protegit, ni en terreny protegit. Ben al contrari, el que ha fet la inversió és adaptar-se a la norma, modular-se, establir-se en sol agrícola comú, i això és la figura important que ampara eh, la, el conjunt de la inversió. I el més important és que estem garantint dos coses que són bàsiques, en tots els moments, però també en aquest moment on les coses són més incertes. La primera són 70 llocs de treball fixes tot l'any, més els que puguem afegir de ciutadans de la nostra ciutat o de ciutats veïnes treballant eh, fora de temporada i en temporada estival. I la segona és el factor de la desestacionalització. No podem estar tota la vida parlant de desestacionalització sense inversions que la facin possible. I el que fa el glamping és visitants tot l'any, amb un turisme de sostenibilitat, per això dic moltes vegades que Gandia està en el camí de ser un dels destins turístics referència de sostenibilitat en tot el territori nacional i fora de les nostres fronteres, precisament per infraestructures com esta, que respecten el territori, que s'integren bé en el territori, que tenen una, una tipologia de construcció que s'adapta perfectament a l'entorn, que respecten l'arbratge de la zona on s'instal·len, però que, a més, impulsen la nostra economia. Jo crec que som ciutat referent de les inversions privades. No estan arribant tantes inversions privades en altres ciutats com ho estan fent en la nostra. I això és per alguna cosa. Jo, quan venen inversions, el que sempre dic és modulem-les, que siga la norma la que determine de quina manera s'han de fer possible, el que implica també respectar el territori, però sobretot donem-los certesa per a que n'arriben més, que crec que és el que busquen els nostres ciutadans. Per això, el que crec que cal és allunyar el soroll del debat polític i del debat també de les infraestructures i de les inversions. Ara que anomenen el debat polític en infraestructures, no n'hi ha que oblidar-se d'aquest CB60. S'ha convertit en un duel, la finalització d'aquest projecte en un duel entre el PSPB i el Compromís? No, eh, entre d'altres coses perquè tots compartim la filosofia, ho va dir el conseller Climent l'altre dia, que no és del Partit Socialista, la filosofia d'unir i vertebrar les comarques centrals amb un ús de comunicació que fa tres coses. La primera, que fa eh, arribar a l'interior eh, perfectament cap a les zones costaneres. Hem perdut la connexió històrica que teníem amb les comarques centrals i amb les comarques de l'interior, eh, amb ciutats capdavanteres com Alcoi, que s'integrava perfectament amb la platja. Eixa, eixe vincle ja no existeix i s'ha de recuperar. Eh, la segona, connectar les nostres infraestructures amb el corredor mediterrani, amb el nus de connexions cap a l'interior d'Espanya, el que vol dir donar competitivitat a les nostres empreses donar raons a les empreses per a que se queden i per a que prosperen així, les que tenim i altres que puguen existir en el futur, i també donar eixida al transport del port de Gandia. Crec que aquestes tres coses, a més de connectar la ciutat amb l'autopista, recordem que Gandia no té connexió amb l'autopista i la seva connexió natural amb l'AP7 serà la CB60, crec que justifiquen de sobre eh, la connexió de la CB60. Jo vull recordar un fet per afegir al debat públic necessari sempre en totes les infraestructures i més en infraestructures com esta. El primer és que partia d'un consens de totes les forces polítiques. Tots compartíem la gènesi i la filosofia de la infraestructura. I la segona, Gandia és l'únic ajuntament que ha fet al·legacions favorables al projecte, en el sentit de mitigar l'impacte de la infraestructura. Totes les infraestructures tenen impacte. del que es tracta és de mitigar-lo i ajudar a integrar-les en el territori, de fer-les més accessibles, de fer que no siguin murs estancs ni dics de contenció, sinó que, al contrari, s'integren perfectament en el territori per on passar el seu traçat, i això és el que ha fet l'Ajuntament de Gandia. Plantegem un debat seriós i rigorós sobre les infraestructures. Jo reuniré en les properes setmanes al Fòrum Econòmic i Social per a, dins d'aquest acord de ciutat que hem plantejat en la pandèmia, tornar a reeditar-lo, igual que ja vam fer amb la baixada d'impostos, eh, tornar a reeditar-lo per a més mesures econòmiques, però també per a consens en les infraestructures. Necessitem un pacte per les infraestructures, no solament en Gandia, un pacte que transcendisca les fronteres del terme municipal, perquè ningú és una illa en si mateixa, i un pacte comarcal que vertebre, que parli seriosament, de veritat, de les infraestructures que necessita la SAFOR per a la viabilitat futura econòmica, però també social, d'esta comarca. Per cert, eh, dins d'aquest debat jo plantejaré una pregunta que crec que és molt pertinent a tots aquells que estan En contra de la Seves 60 por pero el segundo impacto ambiental podrán defender un trasat de tren a Denia, serán capaces de defender el impacto ambiental de esa infraestructura más allá del término municipal de Oliva, porque si nieguen la Seves 60 a un impacto ambiental que cree que podemos contindre y en esa fase STEM en el proyecto no se entenderá que planteemos una vía ferroviaria a Denia que tenga un impacto en mayor, Bueno, pues en ese STEM, ¿no? Quién es la comarca que vole, mi Yotimolklar. quina és la ciutat integrada en la comarca que vull. La capitalitat s'exerceix, se demostra, per això a les al·legacions, però també se planteja de manera ambiciosa. Necessitem créixer. En una prosperitat econòmica, sí però també social de desenvolupament humà dels nostres ciutadans. I crec que això és perfectament compatible amb plantejar infraestructures per al present i per al futur. Doncs aquest fòrum decidirà, perquè aquest pacte ja el va deixar vostè clar el dia de la gala de, de FAES, on ja va deixar davant de tots els presents alcaldes que voldria aquest pacte per veure aquestes infraestructures. També de terç perquè ha parlat de turisme, evidentment és un motor econòmic important per a, per a Gandia. Això és Next Generation, que també ens han arribat per, a, per a acabar l'any, són dos milions i mig d'euros. Recordem que del segon convocatòria de Next Generation, 18 s'han aprovat en la comunitat valenciana i només repetís Gandia i Benidorm. És Cal també deixar-ho clar. En concret, d'aquests dos, mil, dos, dos milions i mig que arriben dels plats de sostenibilitat turística, quasi un espera a la cova del Parpalló. Quin projecte podrem, podrem veure ahir perquè pareix que sigui un patrimoni més oblidat? Bé, bueno, posar en valor els nostres recursos. Jo crec que Gandia té una platja de referència internacional i això parla bé de nosaltres. Com cuidem la platja, quins serveis li donem... A més, ja pràcticament de març a novembre som una de les platges del territori nacional funcionant quasi tot l'any en plenitud de serveis i apostant per la desestacionalització. Hem parlat del glamping, però jo afegiria els molts esdeveniments que estan tenint lloc en els últims mesos fora de temporada en la platja i que porten visitants. Eh, crec que el Pla de Sostenibilitat Turística ens converteix, ja ho he dit, en ciutat referència dels destins de sostenibilitat, però a més és l'única ciutat valenciana que ja té el primer Pla de Sostenibilitat Turística en execució i quasi acabant-se, i el segon ja adjudicat, perdó, concedit a l'espera d'adjudicació futura. Què pretenem en aquesta segona convocatòria del Pla de Sostenibilitat? Igual que vam fer en el Castell de Bairen, igual que hem fet amb l'inici de la transformació urbana del Grau, posar en valor un altre dels grans productes turístics que té la nostra ciutat i que ha de ser posat en valor, que és la cova del Parpalló, la catedral del Paleolític. Eh, jo dic, en broma, encara que és en sèrio, que Gandia és ciutat de congressos des de fa més de 20.000 anys, perquè en aquell moment ja era un punt de reunió, de trobada de la civilització en la cova del Parpalló, que a més és la catedral del Paleolític. Explica bé el que som, perquè és una de les, eh, un dels recursos turístics que hem de posar en valor, igual que ja hem fet amb el castell de Bairent, i tot el món pot veure la recuperació que hem posat en marxa en el castell de Bairent, com de visitable resulta, quin complement en companyia dels ullals, d'aquest corredor verd que anem a projectar cap als ullals des del districte de Beniopa també en fons Next Generation. Eh, I aquesta nova convocatòria aborda també l'altra part de transformació urbana del Grau. Millor accessibilitat, igual que ja hem fet en el primer tram, en este cas des del que és el Marcel Pérez fins a el pont de la ribera del riu del barranc de Sant Nicolau, eh, que es, per cert complementa molt bé tota la reforma de l'església de Sant Nicolau, dels entorns i la que presentarem en les properes setmanes dels tinglaos, de la que també donarem compte, per cert, en la Fira Internacional de Turisme, quasi dos milions d'euros per a la primera posada en valor d'aquesta connexió de la part del carrer llevant del Grau amb el port, una nova mirada a la mar, que és també una nova mirada d'oportunitats. I aquesta és la idea a la que vull insistir, que també el pla de sostenibilitat aborde el més important amb el que hem de pensar en aquest moment, que és la generació d'oportunitats per als nostres ciutadans, oportunitats de prosperitat, de creació de riquesa, de creació de llocs de treball, que es combinen amb una transformació urbana que parli del millor que tenim i que posi en valor el millor del que som capaços d'oferir en aquesta generació d'oportunitats, que no sols els fons no generen, no només van destinats a turisme, Gandia presentat projectes per valor de 48 milions d'euros, 8 ja estan concedits, està satisfet en aquest balanç, perquè hem de recordar també que és difícil i que són uns fons que, que són d'Europa encara que gestiona la Generalitat Valenciana. Estic satisfet, però estaré més satisfet quan els executem tots i estem en el camí. Tan important com rebre les inversions és executar-les i executar-les pensant en que són importants per a la ciutat de Gandia. Jo vull pensar que que tot el mapa d'inversions de Next Generation, que se complementen a les inversions que tenim en marxa, Palau de Justícia, Edificant, Institut Psicolatges, Espai Sanitari de Rois de Corella, tot conforma una ciutat que se transforma, que està en transformació. Jo crec que fa molts anys que a la ciutat de Gandia no vivim una arribada d'inversions tan importants. Però inversions que pensen en el retorn directe als ciutadans i a les empreses. No estem parlant d'inversions de fer per fer, al contrari, estem parlant d'una transformació urbana que és també un complement de transformació, de valor afegit, de component d'innovació i de digitalització dels nostres sectors econòmics i productius, que dinamisa la nostra economia i les grans fortaleses de la nostra economia, entre les que estan, per exemple, el comerç o el turisme, que són dos dels aspectes que han centrat les primeres arribades d'inversions en fons europeus. Anem a optar a tot, i anem a optar a tot en un sentit de dinamització i de transformació de la ciutat amb un component d'apostar per la millor etapa de la nostra ciutat. I tan important és plantejar una nova mirada del grau cap a la mar, que doni oportunitats, abordar la reforma de l'accessibilitat al grau, amb una millor connexió dels nostres dos nuclis urbans, eixa ribera verda de venir a pel grau. Tan important és tot això com, per exemple, un projecte que anem a presentar per al final del Passeig de les Germanies, que transforma una font que no funciona en un parc per a joves amb un bowl i un pump track per a practicar skate i altres disciplines. Humanitzar els espais, convertir-los en espais d'oci per a les nostres persones joves i sumar inversions que complementen el que més necessitem. El benestar dels nostres ciutadans, l'oci dels nostres joves o, per què no, el pols i el teixit de la nostra economia. Aquesta és la nova mirada de la nostra ciutat. Llums llargues, però també mirada curta a les necessitats del UI i a les necessitats més immediates, perquè aquest temps tan canviant i tan exigent així, així ens ho demana. El repte és gran, però crec que en aquesta resposta col·lectiva que hem traçat, sempre des de l'acord i sempre des del consens, el que volem és que totes les inversions europees s'acaben executant i en el relat tinguem en compte les necessitats dels ciutadans. En aquesta mirada cap a la mar que ha dit, presentarà ese, en futur, dit dos, el projecte de Stinglaus, per valor de dos milions d'euros. Alguna qüestió més? Estem a dues setmanes de Fitur, ¿algo més que anirà a presentar-se allí? No vaig a desgranar tot el que anem a presentar en Fitur, però efectivament eh, també anem a presentar alguns dels esdeveniments que cre crec que ens consoliden com a ciutat referent d'atracció de visitants. Eh, has dit, has anomenat el Mediterrània, se combina amb el Pirata Rock, que és un dels festivals que ja tenim consolidats a la nostra ciutat i del que també donarem unes pinsellades en Fitur, i abordarem els plans de sostenibilitat turística i totes eixes inversions Eh, que conformen un mapa de generació d'oportunitats i de generació de riquesa en el moment més difícil. Eh, crec que en Fitur veurem que Gandia és una ciutat de referència, perquè no solament estem ja acabant d'executar les inversions ordinàries, sinó que n'estem abordant de noves amb recursos eh, europeus, que també parlen de qualitat en el destí. Recordem que som la ciutat amb més setxells sicter de qualitat de la comunitat valenciana, i això és per la qualitat, per el valor afegit que està donant a la nostra destinació el sector turístic, que ho està fent molt bé i està treballant molt bé en anys eh, complicats, encara que en hem tingut unes excel·lents dades eh, turístiques i en això hem de perseverar i anem a abordar aquest eh, far de referència que crec que és el destí de la nostra platja i el, el millor que podem oferir en companyia de la platja. L'oferta gastronòmica, el relat històric, el turisme cultural, l'aspecte ambiental, l'aspecte patrimonial, perquè no, ja ho hem parlat. Aquesta és la mirada que tindrem present en futur però jo crec que Gandia és un destí identificable i el que hem de fer és perseverar. Nosaltres solament no podem, és de veres que hi ha també tota una forma de treballar, una determinació, una força del sector privat. Nosaltres el que hem de fer és sentar les bases, posar les condicions per a que el sector privat treballi bé i crec que el sector turístic ho està fent irreproixablement bé que invertisca, que invertisca en la ciutat. Això serà el futur d'enguany. El futur de l'any passat vam veure com presentava Gandia, aquest Gandia Arena, aquest pavelló, en una inversió de 7 milions d'euros. En quin estat es troba aquest projecte? Bueno, jo espero que licitem les obres eh, en els primers sis mesos de l'any i les puguem adjudicar. I a partir d'aquí, 2023 ha de ser l'any del pavelló, perquè ha de, han de començar les obres d'aquest pavelló esportiu universitari. Serveix per a moltes coses, esdeveniments, eh, també la vessant esportiva, necessitem créixer i va ser un dels nostres compromisos electorals en infraestructures esportives, el nostre mapa d'infraestructures esportives ja s'ha quedat menut i necessitem reformar les que ja tenim, però per a poder-les reformar també donar alternativa en forma de nous espais que oxigenen l'activitat dels clubs i, per què no, donen també atracció a la ciutat de campionats que avui per la nostra capacitat no podem albergar, campionats nacionals i fins i tot internacionals de bàsquet, de futbol, de vòlei, no sé, pensem en moltes disciplines esportives a les que podríem atraure en forma d'aquest binomi turisme-esport en el que ja estem treballant decisivament aquests últims anys. Jo espero que la licitació pugui començar prompte perquè a més és un compromís de financiació de tres administracions, un model que per cert hem repetit en aquest centre de dia de diversitat funcional. Generalitat, Diputació i Ajuntament en una inversió de vora 7 milions d'euros en un pavelló esportiu que necessitem per a més de 3.000 persones en la platja de Gandia, en una ubicació, per cert, que també és estratègica, perquè a partir d'ahir desenvolupem tota una capacitat d'atracció al voltant del nostre urbanisme en la platja. Anomenat aquest centre de dia de diversitat funcional, tenim alguna novetat al respecte d'aquest futur espai? Sí, puc avançar-vos que divendres, el passat divendres, la Junta de Govern de la Diputació de València va aprovar definitivament la inversió, són 4 milions d'euros i un període d'execució de les obres de 42 mesos a partir del moment en què s'adjudiquen eh, i ahir repetim aquest compromís de col·laboració. En el més important, aliances, demanar diners allà on siga, tocar totes les portes i revertir una situació que a mi no m'agradava. Nosaltres ens havíem quedat fora del pla convivint. Eh, jo com a alcalde vaig dir que això no m'agradava com a ciutat perquè crec que eh, tan important com pensar inversions és pensar també en infraestructures sociosanitàries que atenguen al repte poblacional que tenim. Tenim una població que cada vegada viu més anys, que cada vegada vol viure millor atesa i amb les infraestructures necessàries per a que se la tenga millor. I crec que la nostra mancança de places de centre de dia i de residència és evident. Anem a suplir-la amb la inversió privada, amb aquesta residència al final del passeig de les Germanies, que ja està aprovada amb una modificació de planejament que vàrem aprovar en el plenari de setembre, i amb més inversions privades que en forma de residències privades vindran a la ciutat però necessitem infraestructures públiques sociosanitàries. I això va ser una de les meues exigències i també un dels reptes del final d'esta legislatura. Este repte ha sigut atès, però no fan falta més, i també de la legislatura que ve. Parlem de continuar l'etapa educativa dels joves que acaben en el centre Enric Valor, però no solament això, perquè és un centre de dia de diversitat funcional per a totes les edats. I remarque lo de diversitat funcional, perquè d'entre els col·lectius més vulnerables és, pot ser el més necessitat i el més vulnerable. I amb això, i amb 40 places donem resposta a aquesta necessitat que hem trobat en tants pares i mares i en tantes famílies. Crec que és de justícia tornar-los el que han demanat i el que han donat a aquesta societat. I anem a fer-ho en forma d'aquesta inversió que, a més, eh, puc avançar-vos que anirà eh, ubicada finalment en una de les parcel·les municipals del sector Sancho Llop, que serà la parcel·la que posarem a disposició de la Diputació de València de manera immediata, perquè és el que se'ns demanava una vegada el centre estava aprovat ja per aquesta institució serà aquesta parcel·la perquè també és una ubicació estratègica i ens va permetre desenvolupar tot el sector Sancho Llop que sabeu que serà d'ús preferent sociosanitari per a empreses del sector sociosanitari perquè a més són empreses que donen eh, llocs de treball d'un alt valor afegit. Mm. Servirà per ampliar aquest espai que és es el que volen convertir Sancho Llop ara en aquesta recuperació de, del lloc. Efectivament, jo crec que un dels motors serà Sancho Llop. Ho vam dir que a finals d'any, principis d'enguany, començaríem a donar llicències, anem bé, Eh, és cert que els processos administratius moltes vegades són garantistes i això obliga a marcar els temps d'una manera distinta, com ens agradaria, però estic convençut que en les properes setmanes, quan presentem aquesta oficina de l'inversor i quan presentem eh, tot aquest sector eh, Sancho Xollob amb la comercialització i la posada a disposició de les empreses de totes les parcel·les, podrem definir bé què busquem amb tot el sector urbanístic que hem desbloquejat al costat de l'hospital. Que el que era un sector bloquejat passi a ser un sector d'oportunitats que el que era un sector sense futur passi a ser un sector que dona llocs de treball i que instal·la empreses del sector de la salut. I més tipus d'empreses, perquè jo estic convençut que al voltant de l'atracció de tota aquesta zona podrem ampliar eh, usos i ampliar instal·lació d'empreses, per exemple, del sector logístic, eh, perquè a més algunes d'elles ja han anunciat que volen vindre a la nostra ciutat en aquesta recuperació i generació, generació d'oportunitats de la que vostè sempre parla, tenim xifres que corroboren, les últimes dades de l'atur són les de novembre, encara no han eixit les, de, les de que les que tancaran l'any. Parla de que Gandia va baixar en novembre la taxa de desocupació un 7,7% i ens hem de remuntar fins 2004 per a tindre unes dades tan bones. Això és el fet que demostra, aquestes xifres demostren que està funcionant bé. Sí, jo crec que les bases estan sentades. Quan dic que el rumb està traçat és perquè hem donat rumb i certesa des de l'administració pública i el sector privat està acompanyant en aliances en el sector públic. No podem fer aquesta tasca de recuperació de la situació econòmica després de la pandèmia i després de la guerra o aquesta tasca de lideratge de la recuperació econòmica no podem fer-la en solitari. Per això jo he plantejat un gran acord de ciutat i hem traçat un pla econòmic i aquest pla econòmic té resultats en el sector privat. Quan l'Ajuntament de Gandia paga proveïdors, les empreses tenen certesa per a contractar a més gent o per a fer efectius els seus pagaments i poder assumir més serveis. Quan l'Ajuntament de Gandia baixa els impostos un 5% i bonifica les renovables o els vehicles elèctrics, està donant certesa a les empreses per a que puguen reduir la seua càrrega impositiva i puguen transformar el seu model de negoci o, senzillament, invertir d'una manera més eficient o millor. Si fem bé les coses des del sector públic, al sector privat li va bé. I crec que amb aquesta baixada d'impostos, amb aquest acord econòmic, amb aquestes condicions d'invertir en la ciutat, però també de recuperar el pols econòmic perdut en els anys on l'Ajuntament de Gandia estava en quebra i en fallida, hem traçat un camí. Avui ja no som exemple de mals titulars, avui ja no som referència espanyola de mals titulars, al contrari, som exemple per al Ministeri d'Hisenda de les coses ben fetes i això es tradueix també en indicadors econòmics de la macroeconomia. Les millors dades d'atur des del 2004 i les millors afiliacions en la seguretat social, més gent treballant que mai en la història. I això té també una traslació en bones dades. Vol dir això que ens hem de conformar? No. No ens hem de conformar, no hem de ser pessimistes, ben al contrari, hem de ser ambiciosos, ambicionar més, voler més per a la nostra ciutat, però amb el pessimisme just i, des de l'ho, amb, eh, amb un clima de satisfacció eh, inacabada. No s'ha d'estar permanentment en la satisfacció, no hem de pensar que sempre tot va bé però crec que amb aquestes dades podem pensar que les coses van raonablement bé i que el camí està traçat en la dificultat. Vinguen com vinguen les coses, sabrem respondre. No anem a pensar que tot està fet, que anem a recrear-nos en bones dades, que anem a ser optimistes sense motius, no. Jo el que plantejo és un realisme cert, plantejo confiança, plantejo saber respondre a les situacions si venen mal donades, que és possible que vinguin mal donades en funció de com un context que internacional, internacionalment és molt canviant però crec que el, el rumb està clar, el lideratge de Gandia és ben cert i les nostres dades econòmiques són comparativament respecte a d'altres ciutats valencianes millors. No ens conformem, no siguem pessimistes, però des de l'ho ambicionem perquè crec que tenim motius. Mm. Ha parlat d'aquesta baixada d'impostos, ha dit vehicles elèctrics. Entrem en un 2023 on la normativa europea, i diguem normativa europea, recalque, és la que va obligar a ciutats de més de 50.000 habitants restriccions en els centres de les ciutats. Com va aplicar-se això en Gandia, aquesta zona de baixes emissions? Bé, bueno, jo crec que els ciutadans saben que soc un alcalde que governa des de la moderació i no m'agrada massa el lío. Jo crec que alguns volen fer d'aquestes coses lío, sense motius, perquè crec que comparativament Gandia partís de millor posició. Nosaltres tenim un centre històric que ja és un centre per vianants. això delimita el que nosaltres pensem que és la zona de baixes emissions i el que volem és donar un pas més en criteris de sostenibilitat. Pensant una cosa molt clara, hem de, des d'aquests principis de sostenibilitat, i ja dic que ahir Gandia partix en millor posició, reduir les nostres emissions de gasos contaminants. És una exigència per a totes les grans ciutats espanyoles i Gandia és una d'aquestes ciutats a les que aquest repte li incumbeix. Venim de dos anys, no parlo solament dels anys de pandèmia, parlo també dels anys de recuperació de la mobilitat i de l'activitat, de reducció de les emissions de CO2. Però anem a donar un passet més amb aquesta ordenança que estem obligats a fer on anem a contemplar aquesta reducció de gasos. Com anem a fer-ho? Anem a fer-ho des de dos vessants. La primera, la senyalització de les places d'aparcament que tenim disponibles per que passi una cosa molt clara, que a més també afavoreixi aquests criteris de sostenibilitat que quan un visitant o un ciutadà vinga a Gandia sàpiga que tenim els majors i els millors recursos d'aparcament de les ciutats de tot Espanya, perquè tenim aparcaments públics que són eh, gratuïts en l'anell de la perifèria de la ciutat. Aquesta legislatura hem posat en marxa Gregori Mayans, eh, El Solar, eh, junta a la caserna de la Guàrdia Civil, i això suma 2.500 places d'aparcament públiques i gratuïtes i de qualitat en l'anell de la perifèria de la ciutat. Combinades amb els aparcaments municipals, que són els més barats de les ciutats valencianes. I això no ho posem en valor, però és així. Doncs pues bueno, anem a senyalitzar totes aquestes places d'aparcament perquè el visitant sàpiga on pot aparcar per a comprar i per a gaudir de la ciutat. I a la vegada anem a sensoritzar. Sensoritzar els fluxos de trànsit i sensoritzar els nivells d'emissió de CO2 i d'apostar per un transport públic. Jo crec que el 2023 ha de ser l'any en què caminem cap a una nova concessió de transport públic que incentive una mobilitat sostenible i que doni alternatives als ciutadans. Ara bé, les transicions s'han de fer fent les coses més fàcils al ciutadà i no les coses més difícils. Per això dic que, com sóc un alcalde que no m'agrada el lío, jo crec que no hem d'enfrontar aquestes coses eh, o no hem d'afrontar aquestes coses des de, la, eh, des de la dicotomia. No estem parlant d'una batalla entre tancament o apertura, al contrari, estem parlant d'un criteri de sostenibilitat, d'eficiència aplicat a les nostres polítiques de mobilitat i de Eh, viure, gaudir, comprar en la ciutat, moure el teixit econòmic que té Gandia, en entre el que està el comerç. Per això jo crec que l'anell de Vianants ja està traçat, això ja és la zona de baixes emissions de la que partim i no crec que siguin necessàries, no són necessàries, eh, més restriccions més enllà d'aquests criteris dels que jo he parlat. I ens ha avançat això com a una qüestió de futur que veurem en este 2023. Què més espera per a este, per a este nou any? Bé, bueno, eh, diverses coses. La primera, gestionar i consolidar totes aquestes inversions. Eh, Aspirar-ne a més. Crec que som capaços de més inversions ordinàries i de més fons europeus, però a la vegada eh, respondre a aquest acord de ciutat que tornaré a plantejar en les properes setmanes al Foro Econòmic i Social per a, en companyia dels pressupostos municipals, donar resposta a la situació vinguen com vinguen les coses. Els ciutadans han de saber que passi el que passi, vinguen com vinguen donades les coses, siguen més difícils les setmanes o els mesos o menys difícils, aquest govern tindrà una resposta per a cada repte i una ajuda, una contribució, un estímul econòmic a cada sector econòmic o a cada família que ho necessite. Aquesta és la línia en què treballarem els propers mesos i, sense dubte, també continuarem desplegant les moltes accions que tenim en marxa. Aquest pla respecte, aquest pla d'humanització de places i de carrers, eh, des del manteniment bàsic de tots els dies fins a la mirada estratègica amb la que pensem el present i el futur de Gandia, i sense dubte eh, tot això combinat en aquesta manera de governar, que ja saben que és una manera de governar calmada, moderada, que busca el consens, que buscarà el consens i que crec que ha traçat un projecte de ciutat que està per damunt de les sigles. A mi quan diuen bueno, és que el millor que li podria passar a aquesta ciutat és que governarà una sigla. Jo crec que en aquesta ciutat els governs d'una sola sigla ja els hem provat, ja sabem com va acabar la cosa i crec que així hi ha un govern que ha fet tot això possible, que està invertint en la ciutat, que està apostant pels gandians i gandianes, pels seus projectes de vida, en una mirada compartida que està per damunt de la sigla, que busca un projecte de ciutat més que de partit. I això jo crec que ho he fet possible des de la meva modesta contribució com a alcalde. Ara, ara parlarem de política, però a banda d'això, <coughs> perdó, a banda d'això, és 2023 serà l'any de veure feina feta perquè podrem veure projectes ja consolidats si la la voràgine del dia a dia ens nos permet i no n'hi ha entre bancs, aquest Palau de Justícia, aquest centre sociosanitari Reis de Corella, serà el moment de dir així està el treball fet, de plasmar-ho en aquesta finalització d'alguns projectes. Sí, el més gratificant de la política és quan una de les teves accions es converteix en realitat. I ahí està aquest projecte del Palau de Justícia o de l'Espai Sanitari, que són grans projectes, però podríem parlar també de les xicotetes, de les xicotetes accions, de les satisfaccions que et dona com a ciutadà de la teva ciutat, el que t'apassiona la teva ciutat, saber que una part de la teva contribució ha fet possible un projecte que ja és realitat i que ha millorat la qualitat de vida, la vida dels teus ciutadans. El cas dels projectes de l'Espai Sanitari o del Palau de Justícia són grans inversions que crec que transformen per a moltes dècades els districtes o el pols de la ciutat on estan ubicades. El Palau de Justícia, si els terminis van bé, el veurem acabat en el mes de juny i l'espai sanitari entre març i abril. Ja dic que els terminis se van complint. En l'obra pública jo ja no m'exhafaria molt dels dits perquè sabeu el context tan incert que està tenint l'obra pública, però així estem garantint que les obres complisquen terminis i és el més important, saber que en un moment incert, també per a l'obra pública, per com estan els preus, per quin és el cost de l'energia, les nostres contratistes, les grans i les més menudes, estan complint amb els terminis perquè això suposa complir amb l'administració i complir amb els ciutadans. En el cas de l'espai sanitari de Roís de Corella, parlem pràcticament d'un espai de crònics de dia, des de recuperació d'una dolència neurodegenerativa o d'un dany cerebral adquirit fins a salut pública o salut mental i també aquest centre de salut per al barri que descongestione el centre de salut de Beniopo, que és el que en aquest moment tenim més ocupat o més ple de cartilles dels ciutadans als que poder atendre. Hem de millorar aquesta atenció i això ho farem possible descongestionant amb Reus de Corella, Beniova, però pensant eh, en una dimensió comunitària a la nostra salut pública o la nostra salut mental que també és una de les prioritats que anem a treballar el pròxim any. I del Palau de Justícia ja veieu el ritme també amb què va. La justícia és el dret dels drets i crec que passem d'uns xutxats en aquest moment col·lapsats als millors xutxats de la comunitat valenciana i això és possible gràcies a aquesta inversió de la Generalitat valenciana que, juntament amb el govern d'Espanya, ens està acompanyant en estos mesos tan difícils, apostant per Gandia en forma d'inversions. Canvi totalment de, de context, ja que ho ha anomenat vostè, ja saben com ens va anar en un partit en una sola sigla. No puc evitar referir-me a el que hem viscut els últims mesos de l'any. Hem vist sentat a la banqueta un exalcalde de Gandia, en concret Arturo Torró, a la que Fiscalia li demana 8 anys de presó. Com vostè veu, aquestes imatges d'una persona sentat a la banqueta, d'algú que en el seu dia va ocupar el seu lloc què li, li pareixen aquestes imatges? A mi no m'agrada aquesta imatge. El que jo vull dir als ciutadans i ciutadanes de Gandia és que Gandia ja no és exemple de mals titulars, ja no estem en la premsa nacional o en la premsa autonòmica per mal comportament d'un ajuntament o per fets reproxables des de l'ètica pública o des de la gestió dels diners i dels recursos dels ciutadans i de l'ajuntament. A mi aquesta imatge no m'agrada, però quan jo dic lo de la sigla no m'estic referint a un partit polític en concret, M'estic referint a un govern d'una sola sigla, siga quin siga el moment concret de la nostra democràcia. Els governs d'una sigla no han funcionat mai, perquè la política és acord i és consens, i el consens hem d'assumir que partix necessàriament des del dissens, des de dissentir, des de no estar d'acord originàriament en una postura. I això implica transaccionar, implica moltes vegades cedir, implica arribar a acords sabent que pot ser no siga la teua posició la que iix guanyant perquè has assumit plantejaments del contrari. A mi el que més m'agrada és quan els ciutadans em diuen Bueno, però és es que tu hauries d'estar d'acord amb les coses que no fan bé els contraris. Doncs pues estic d'acord amb les coses que no fan bé els contraris. I moltes vegades les assumís com a meues, renunciant a principis ideològics o renunciant a maneres de fer per assumir lo bo que tenen els altres. Això és l'essència de la democràcia. Per això jo crec que la ciutat està cansada de l'estratègia, de la tàctica, de les campanyes, de les promeses, dels dimes i diretes, de l'enfrontament, eh, de la qüestió dialèctica. Està cansada dels governs d'una sigla. El que vol és pacte pacte entre contraris, per què no? O pacte entre, entre iguals, que també s'ha produït en aquesta democràcia. I crec que això és un pas més, donar un pas més, evolucionar respecte a un moment que va donar mals titulars i que han acabat com tots els ciutadans estan veient. Tot això es porta a parlar de política. Jo sé que vostè sempre diu que no està pensant en eleccions, evidentment formen part de, del govern local, a partir d'ahir estaran treballant, imagina, fins l'últim dia, fins que arribi aquest dia en què la ciutadania decidisca no puc evitar parlar d'eleccions, sé que, sé que és això, però arriba un, un 2019 molt diferent, molt diferent de conforme va ser, arriba un 2023 molt diferent de conforme a conforme van ser aquestes eleccions del 2019, sobretot per nous actors polítics en aquest cas, en, en, tots els partits. Vostè, per part del Partit Socialista, serà la primera vegada que es presenta com a alcalde i de moment és l'únic partit que ha arribat a un consens per, a, per a establir lo de, de candidat. Bé, bueno, eh, la tàctica i l'estratègia de les eleccions és això, no? és pensar en qui lidera, qui està, qui, qui proposa. Jo vaig estar gestionat fins a l'últim dia de la legislatura, perquè no hi ha suficients hores al dia per a tota la feina que tenim per davant i per a tots els reptes que tenim per davant, perquè la gestió diària de tots aquests projectes que hem combinat i que hem estat parlant se suma a la resposta col·lectiva al repte del que puga ser aquesta guerra en Europa, les conseqüències, la inflació que tenim en aquest moment, el context inflacionari, el preu de l'energia... Tot això determina una manera de veure les coses. I així una setmana és una eternitat, perquè hem de respondre a molts reptes molt canviants amb eh, polítiques públiques eh, en les que hem d'estar pensant permanentment tots els dies per a donar resposta a qui les necessita. Eh, jo crec que estarem gestionant fins a l'últim dia de la legislatura. I el que jo demano és un aval per a continuar gestionant, perquè el projecte no s'acaba en juny. Les eleccions no són un punt d'arribada, són un punt de partida d'una nova etapa on consolidar el que ja hem fet. Una estació de termini per a continuar traçant el camí que ja tenim gestit amb les bases que tenim consolidades, amb el molt que hem fet aquests anys. En les eleccions no s'acaba res, en les eleccions comença tot. I per a mi seran, i això vaig a demanar als ciutadans, un aval a una manera de governar i a un projecte de ciutat que té les bases consolidades. Per cert, i un d'actors i un de sigles, jo aspire a una gran majoria de ciutadans que me donen suport, que donen suport a aquesta manera de governar, que donen suport a aquest projecte de ciutat i al rumb i al camí que crec que hem traçat i que vull demanar que continuï perquè res acaba en xuny. al contrari, crec que en xuny comença una nova, una millor etapa de Gandia, la millor, jo crec que en molt de temps, vinguen com vinguen les coses, perquè les bases estan sentades i per això jo crec que quan menys temps dediquem a les campanyes millor. Però jo tinc que insistir en aquest fet. Vostè té clar, el PSOE té clar, el Partit Socialista té clar que vostè és el lideratge d'aquest projecte. A banda, veiem els seus socis de, de govern, compromís més gandia, compromís, en aquest cas, que no, té, que no té clar i té que anar a unes primàries. Vostè creu que això pot influir en el que resta de legislatura? Aquest fet d'aquesta guerra que mantenen obertes entre primàries obertes o no, encara que ho decidiran en unes, en unes eleccions eh, el, del 8 al 11 de febrer? Bueno, jo no, no en les qüestions internes dels partits. Eh, els partits sabran el que han de fer per a poder consolidar els seus projectes polítics o per a poder abordar la resposta que hagin de contribuir a fer a unes eleccions. Quan venen unes eleccions municipals, els partits necessiten uns lideratges, cada partit els conforma d'una manera i té uns processos distints. Eh, jo crec que hem contribuït a eliminar el soroll i espero que continuem en aquest camí. Tots eh, els que conformem l'actual govern, i l'aritmètica parlamentària o l'aritmètica del plenari que els ciutadans conformen, perquè així no hem d'oblidar que són els ciutadans els que marquen l'aritmètica dels plenaris. La composició no la triem nosaltres, la trien els ciutadans. I a partir del que els ciutadans trien, estem obligats a ficar-nos d'acord. I crec que sota aquest principi, l'acord entre iguals és fàcil, l'acord entre partits que pensem més o menys igual, encara que no som opcions iguals, som opcions distintes, però sabem posar-nos d'acord en lo essencial. També ens posem d'acord en lo essencial en l'oposició i jo espero que això siga el camí que en este Partit Popular eh, que també ha renovat la seva, el seu cap de llista. Jo me vaig a centrar en lo important, que és treballar i menys, o quants, quantes menys contribucions partidàries, quantes menys opcions de partit, millor perquè crec que, el que del que hem de parlar és de Gandia. Mm -hmm. Però ja que també ha dit ese, ese nou candidat que porta el Partit Popular, vostè com veu això de que una persona que no ha estat mai en política local eh, entre a formar part d'aquesta de, de esa decisió i com ha vist que el Partit Popular deixarà de banda a Víctor Soler després d'estar tot el dia en la batalla diària a l'Ajuntament? Jo he sigut molt respectuós en les qüestions internes del Partit Popular. No m'haurà sentit ni una paraula sobre el procés intern del Partit Popular i ni una mala paraula sobre ningú. Tampoc sobre els portaveus del Partit Popular. Jo he treballat molt bé i continuo treballant molt bé amb l'actual portaveu del Partit Popular, amb el senyor Soler. Hem arribat a grans acords de ciutat i ja li he plantejat al Partit Popular i a la resta de forces un nou acord este 2023 i jo el que espero és que els nous actors no aporten nou soroll, al contrari, que treballen per la ciutat perquè això és el que els demanaré i quasi el que els exigiré, perquè és la meva obligació com a alcalde, liderar un projecte de ciutat i que tots m'ajuden, siga quina siga a la seva opció de sigla. Eh, respecte als candidats nous, pues, benvinguts a l'escena eh, política, benvinguts al treball per la política municipal. M'agradaria que fos un treball fructífer i m'agradaria que aportar. No me sentiran mai una mala paraula sobre una persona que compartís amb mi eh, representació política o gestió pública, però crec que eh, a tots ens vindria bé una dosi de modèstia quan parlem de les coses de ciutat i de contribució i d'exigència en la feina que ens queda per davant ho acaba de dir, li agradaria que, que aportaren, en aquest cas, quan senta el candidat del Partit Popular, a Juan Carlos Moragues, dir que no s'ha invertit en Gandia, després de tot aquest balanç que m'acaba de fer, què pensa? Si s'ha invertit menys del que ell pensa és perquè possiblement quan alguns com ell tenien l'obligació de la tutela financera de l'Ajuntament de Gandia, no la van exercir i per això l'Ajuntament es va arruïnar. I en quatre anys se'ns van arruïnar per a 30. Tan important és l'acció en la gestió pública com l'omissió i qui no va fer acció però va fer omissió potser també hauria de donar explicacions perquè així tots tenim una trajectòria i tots ens devem, jo el primer, a unes obligacions d'explicacions públiques. Jo és tot això el que he de dir, però crec que hem estat 40 minuts d'entrevista repassant inversions, passades, presents i futures, repassant sobretot un model de ciutat que té molt clar el que vol, que té molt clar que sap on vol arribar, que té molt clar que vol, eh, que volem arribar a ells junts, a aquest projecte de ciutat col·lectiu que ambiciona el lideratge de les ciutats valencianes, crec que parlar de poca inversió és no estar ajustat a la realitat. Però abans d'aterrar a la realitat, convindria que tots sapiguem quins són els nostres antecedents en la gestió política. Tot i això, que siguin tots benvinguts a aportar per la ciutat, que és el que els ciutadans sempre ens demanen. Que avantposem els nostres interessos com a partit per aportar a la nostra ciutat. Molt bé, Acabé només en una última qüestió. Què li desitja, què li demana este 2023? Molta salut, que ens acompanyi el benestar personal que necessitem nosaltres i les nostres famílies, però sobretot eh, un pensament per als més vulnerables, per als qui més ens necessiten, per a les persones que més estan patint les conseqüències d'un context que és incert o de les persones que ens necessiten com a Ajuntament per a que els seus projectes de vida siguin possibles. Pensa en tots els ciutadans de Gandia, pensa en tots aquells que eh, anhelen un futur millor per a ells i per a la societat i pensa en un projecte col·lectiu que lidere, que integre, però el més important, que tinga en compte a tots els seus ciutadans, especialment als que més ens necessiten. Jo crec que a partir d'ahir els desitjos personals passen a un segon pla, el que anhelem són desitjos col·lectius, desitjos de prosperitat, i a partir d'ahir crec que aquest desig de prosperitat, aquest anhel de futur, serà possible si treballem tots junts els contraris en política, els partidaris, per damunt de sigles, per damunt d'opcions, per damunt de les baralles, crec que el que se necessita en aquest moment i és el que estic contribuint és a un acord, a un consens en la manera de fer les coses, a un sossegament, que Gandia estiga fora de la crispació d'abans o del soroll nacional o internacional i que sapiguem que tots els reptes depenen de contribuir i d'ajudar a tots. La pandèmia i l'adversitat ens han ensenyat que tots depenem de tots, que la sort d'un és la sort de tots, i aquest plantejament de ciutat eh, no l'oblidem mai, el recordem tots els dies en totes les nostres accions i en totes les nostres polítiques. Nosaltres anem a deixar-nos la pell, més encara, si és possible, este 2023, amb passió per la nostra ciutat, que crec que és el que tots sentim, amb vocació de seguir treballant, de seguir servint els nostres ciutadans i de seguir acompanyant-los en aquest trajecte tan apassionant pues esperem que en este 2023 es complisquen tots aquests desitjos, que Reis d'Orient vinguin encarregats de, de regals i que sobretot tinguin molta salut. Gràcies, alcalde. Gràcies a vosaltres i que pugueu donar bons titulars este 2023. Pues esperem que ja siga bons titulars i bones notícies i esperem també que un 2023 vingui carregat amb molts protagonistes. Ets esperem en nous programes. Mm.